Vols saber els tres motius definitius per estudiar el grau de musicologia a la UAB? Doncs vinga! El primer motiu és perquè és l'única universitat pública de tots els països catalans que ofereix el grau de musicologia. El segon motiu és pel campus. Qui no voldria passar el dia a la UAB? Anar a classe, al gimnàs, anar a cantar al cor i després anar a aprendre alguna cosa amb els companys de classe. I tercer motiu, perquè tots sabem que aquest és el teu grau. Sobretot si estàs interessat en la música, la història i la societat.